Ai, hola, bon dia. Vostè deu ser el nou inspector de Departament d'Educació, no? Jo sóc la coordinadora lingüística. Quina alegria poder parlar amb vostè. Pensi que 3 anys passava per aquí i no li veia ni el pèl. A vostè això li sembla normal? Doncs prepari's per el que li haig de dir. El projecte lingüístic d'aquest centre no s'està aplicant. I jo en tinc proves, Només cal sentir com parlen els nostres nanos per veure que no els estem preparant prou bé. I això és un problema, Perquè després, quan surtin d'aquí, hauran d'aprendre-la ells sols. Jo li he preparat una carpeta plena d'informació. Però, home, miri-se-la, pugi-la amunt, però que se la revisin, la gent que mana. Home, clar, és que arriba un moment que un es cansa de fer de xèrif tot el dia.